La tamborinada és una festa. La tamborinada és una festa que fa 37 anys que dura i és una festa que agrupa a les més de 81 entitats que estan treballant a diferents barris, doncs el món lúdic, els tallers, els espectacles, aixoplugats per la roda d'espectacles. I això ho conjuminem al Parc de la Ciutadella fent això una festa que dura des de les 11 fins a les 7 de la tarda, on les entitats s'ofereixen a fer tots els tallers i la logística i les companyies professionals que treballem a la roda d'espectacles doncs també venim a mostrar els nostres espectacles i aconseguim fer aquest caldo de cultiu fantàstic per fer una superfesta. La tamborinada cada any la dediquem a un fil conductor emblemàtic del moment, aquest any especialment a la memòria d'Úlica del 1714. Perquè és un moment històric i vam pensar que teníem molt de joc a fer-ho i més en aquest marc, a la Ciutadella. Fa 300 anys era un espai de repressió perquè davant de les tropes de Felip V es va prohibir el ball, es va prohibir la festa, es va prohibir els gegants, es va prohibir la volada d'estels, es va prohibir el bestiari i tot això avui a la tamborinada en fem ressò, en fem una mostra i que crec que és un dia molt especial per poder-ho venir a gaudir i a disfrutar, no?